Bé, jo crec que és evident que el proper mandat serà el mandat per planificar i plantejar el nou contracte de neteja i de residus. Crec que l'actual, que es va aprovar l'any 2022, abans que jo fos alcalde, s'ha vist que tenia mancances, també que tenia alguns encerts, i a partir de tot això jo crec que hem d'aconseguir, sobretot, que el futur contracte ens ajudi a arribar a l'objectiu del 70% de reciclatge a la ciutat de Girona. I per mi això passa, sens dubte, per consolidar el porta a porta allà on ja està funcionant molt bé i per poder afinar millor del contracte anterior tot el que té a veure amb les àrees de contenidors tancats i els comerços i les activitats econòmiques. Bé, les dades objectives que no són de l'Ajuntament de Girona, i crec que és important dir-ho, sinó que és dels cossos policials i més concretament del cos dels Mossos d'Esquadra, que depèn de la Generalitat de Catalunya i per tant del seu govern, marquen que el 2025 hi va haver-hi menys delictes que el 2024. Ara, jo crec que a qualsevol alcalde del món li agradaria que la seva ciutat tingués 0 delictes i per tant jo com a alcalde el que vull ara i el que voldré en el futur és treballar i aconseguir per disminuir els delictes que es produeixen a la ciutat i perquè totes les persones tinguin una sensació de seguretat més bona que la que puguin tenir ara mateix. Bé, jo crec que soc l'alcalde de la ciutat, vull continuar sent l'alcalde de Girona 4 anys més i per tant em centraré en explicar les bondats del meu projecte i del projecte de Guanyem Girona. Penso que tenim força suficient, que ho hem demostrat i que qualsevol candidat de la resta de formacions polítiques, quan siguin les eleccions, ens serà un adversari i tractaré tots i totes amb el respecte que es mereixen i per tant ho veurem, és la gent qui ha de decidir el resultat i no jo anticipadament dir qui és, diguéssim, més o menys adversari.